La prova i el diagnòstic, tot fet a criteri seu. Si hem de creure en aquest Déu, perdoneu, jo som agnòstic. Que si hem de fer un pronòstic ens cal informació. Kant no posa el valor de manera sistemàtica i de l'àrea matemàtica. Ens informi, per favor. I a l'hora d'avaluar, els alumnes qui les trien? Trien la categoria? Agafen el més bon que hi ha? Si el que han de mesurar és coneixement lingüístic, crec que no és gent casuístic, que hi hagi tant de secret i que fugin del joc net i el criteri periodístic. Ni diàleg ni consens. Aquest és el vostre deure. Ara com vos hem de creure? Juc cercar un poble tens. Nins, fiets, boixos i nens. Immensa preocupació. No ens val l'avaluació. Avaluau per convèncer un til que no se defensa ni en la manipulació.